bon dia i bé, bon vespre a tots. Gràcies per venir en aquest directe especial de commemoració dels 10 anys de Gaming.cat. Els 10 anys, com sabeu, se van fer el dia 7 de febrer, i però no havia tingut el mood per fer directe especial. Vaig dir, mira, me passa, no estic d'humor. Però bé, en el final dic que abans que acabi l'any, un mínim de festa sí que s'ha de fer, una mica de commemoració. Per tant, aquí mos teniu, repassarem unes cosetes que hem fet tots aquests anys i Nadesa mos acompanyarà. Sabeu que Nadesa és ara la presidenta de l'associació de Gaming.cat, que Gaming tenim aquesta situació estranya de que som mig associació, mig comunitat o una mica mescla de totes dues, això, però bé. Gràcies, Desa, per venir. Saluda. Hola. Molt bé. Ei, honrat, al final has pogut passar. Que bé, si qualcú vol entrar a dir qualque cosa, se podria fer una solució d'emergència a través de Video Ninja, perquè Discord sí que ja se mos destrotarà completament, però bé. Primer de tot, veureu que en el xat va sortint allò de la marató, que no és un oblit, el repte de la marató encara està obert fins a final de mes, per tant, si qualcú no va fer donatiu per la marató d'aquest any a través del nostre repte i ho vol fer, o vol donar una mica més o això, quan surti l'enllaç, pues, clicau. I a no ser que en Pirat el desactivés. Si veiem que no surt, ja vos posarem l'enllaç aquí directament. Però podeu fer el donatiu, si voleu. I la segona altra cosa important per explicar és una mica en què consistirà aquest directe. Si haguéssim fet un directe d'aniversari encara avui i haguéssim convidat gent de les diferents èpoques per contar la seva experiència i tal, com que en el final ha estat una mica improvisat, pues simplement anirem repassant cada any coses que vàrem fer i anirem ensenyant les notícies al web, si són vídeos a YouTube i el que sigui, i anem una mica així comentant. I és una retrospectiva simple. Si vos cansau de sentir-me parlar, ho deies i pensar en una altra cosa. No, home, no. Hi ha molt per explicar. Sí que hi ha molt per explicar. De fet, aquest directe, en principi, la idea era fer-lo per la marató i m'estressava molt que s'havia de fer en 60 minuts i perquè, clar, 10 anys, 60 minuts, te surt a 6 minuts per any, però, clar, presentació i acomiadament i tal, me sortien 4 minuts per any i era bastant estressant. Avui intentarem que no s'allargui molt, tampoc, però no tenim aquest estrès. Desa, tu en quin any te vas incorporar a Gaming.cat? 2 anys, potser, va ser durant la pandèmia. Durant la pandèmia, 2020, val, pues, començarem per 2013, hi haurà 7 anys de coses que no has viscut. Espero que també sigui interessant per tu. I això. I de moment veus aquí de fons la pàgina de Gaming.cat actual. I ara farem una retrospectiva a com era la pàgina de Gaming.cat quan va començar. Però primer toca explicar el que ja he explicat moltes vegades, que és per què, com va començar Gaming.cat. I segur que els que sou aquí, que heu arribat més d'hora, segur que ja l'heu sentit mil vegades en aquesta història. Però bé, era final de 2012, jo jugava Crysis 2, i era el primer joc multijugador que jugava, així shooter, i jugàvem amb gent que ens havien trobat en el fòrum oficial de Crysis, i sobretot en aquella època eren un senyor d'Andalusia, crec que era, que li deien Big Boss, i un altre que li deien Canastos, que apareixia per la gent del nord d'Espanya, i era molt bona gent i ens ho passàvem bé, però vaig dir, de catalanoparlants que juguin també a Crysis 2 i puguen jugar junts. I en aquella època havia existit Badajocs.cat, que era la pàgina de referència de videojocs en català, i vaig dir, vaig al fòrum de Badajocs i cercam gent allà. I la meva sorpresa va ser que ja no existia el fòrum de Badajocs. Sí que
crec que vos puc ensenyar com era Badajocs quan jo hi vaig entrar. Hi havia entrat anteriorment i era diferent. Tenia un altre disseny, un fòrum, etc. Però el que jo vaig trobar va ser una cosa així. Gràcies a la màgia de archive.org hi ha gravat instàncies de molt de moment d'estens de moltes pàgines web i, per desgràcia, no he pogut trobar una instància de com era Badajocs quan sí que tenia fòrum, sinó només m'he pogut remuntar en aquesta versió que era ara Badajocs, hi va haver un acord amb l'ara.cat i veureu que ja no hi ha accés enllaç al fòrum. Hi ha molt d'articles de gent que coneixeu bé, aquí teniu en Arandur, en Roger Baldomà, en Jan Ross, també. Cares conegudes. La pàgina estava molt bé, però ja no tenia fòrum. Vaig cercar una mica, menys si hi havia altres fòrums. Vaig trobar un fòrum de Call of Duty, hi havia els de gamer.cat, que jugàvem sobretot a Minecraft, i vaig dir, no és el lloc on puguis parlar de moltes coses diferents. Per tant, vaig pensar una mica com ho podíem fer i vaig decidir crear el web, que tingués un fòrum, que fos format blog, perquè era el que en l'any 2013 estava de moda. I bé, a poc vàrem anar afegint funcions, canal de YouTube, etc. I, per tant, el web que vaig crear i que vàrem inaugurar l'any el dia 7 de febrer del 2013 tenia aquest aspecte. He passat a la part de baix perquè vegeu la primera notícia del 7 de febrer, que era que havia descobert una comunitat catalana de Battlefield, tenien un blog, battlefield.cat, i anàvem publicant cosetes i tal, i vaig dir, no serem així tan, així, no sé, no hem de tenir tant de món propi com perquè la primera notícia de gaming.cat sigui ha nascut gaming.cat, anem a posar coses d'altra gent. Però bé, aquí teniu les primeres notícies, jo jugava a Crysis, per tant, notícies de Crysis, i la tercera notícia, dia 18 de febrer, ja sí que és gaming.cat, la comunitat en català d'aficionats als videojocs. I aquí ja en dèiem una mica quina era la idea, I love gaming, i res, una cosa així de presentació com cal. I com veus, el disseny de la pàgina web era bastant una mica antiquat, però era una cosa senzilleta i elegant. I, bueno, a part d'aquestes primeres notícies i tal, què més vàrem fer l'any 2013? Pues no molta cosa més. Ara tinc un guió aquí que vaig mirant i no tinc més activitat del 2013, per tant, el principal va ser això. Vaig penjar vídeos del multijugador de Crysis 3. No eren meus, perquè jo feia bastanta pena jugant. Clar, el febrer de 2013 se publica també Crysis 3 i, per tant, passam aquí dels vídeos de Crysis 2 als de Crysis 3. Hi havia aquesta gent del Hungarian National Team, que eren així de la gent del fòrum, la gent que jugava millor. I mira, i aquí ja, el mes de març, ja tenim una primera col·laboració, un article d'opinió sobre Ni No Kuni, Wrath of the White Witch, publicat per en Salore, que és un company de Retroscroll, que segur que l'heu conegut a activitats diferents. I, bueno, i aquí una altra contribució que parlava d'aquest joc sobre Stargate. I aquí ja sí que és un vídeo meu jugant a Crysis 3 que crec que no fa falta anar a veure perquè no vos perdeu res. Mermaid Jeans, gràcies. Gràcies per la felicitació i gràcies a tots per passar. Va entrant gent. Ah, i hem perdut el vídeo en Adesa una altra vegada. Crec que si no tenc Discord maximitzat... Es deu tapar, no? Desapareix. Bueno, t'aniré posant.
Molt bé. De 2013, realment, el més interessant era la creació, i perquè aquestes primeres activitats ja veus que eren així coses bastant solitàries, coses que jo feia i algun col·laborador que va sortir, la D s'ha tornat a desaparèixer. A veure si la puc posar... Sóc com el Batman, vaig sortint. Sí, però... Això, quan Ei, Déu. Tenia dues pantalles, no me passava. Quan tenia dues pantalles, no me passava perquè no necessitava... Podia deixar la finestra de Discord a davant. I ara que no tinc espai per dues pantalles, bé, passa això. Sigui com sigui. Què va passar d'interessant després ja entrant a 2014? Una cosa molt important. La primera trobada presencial de Gaming.cat va ser dia 12 d'octubre. Devíem aprofitar que era festiu, oca. I això devia ser... El lloc no recordo on era. Menys si ho diu. No. Era un lloc a prop d'allà del Triangle, de la plaça de Catalunya. I aquí podeu veure gent, que hi ha molta gent que ha sobreviscut a Gaming.cat fins a l'actualitat. Teniu l'Arandur, teniu el Xavalma aquí al fons, després teniu un Isaac Serrano, aquesta persona que té la cara tapada de Nil 66, que tenia aquesta idea, que no volia que ningú sapigués quina cara tenia, una Violeta, un amic seu, que és en Marqueta Flip, crec que no veus el meu cursor, però bé. I això eren de més o menys de dreta a esquerra, i a l'esquerra de tot, en Roruzza, Diana i el seu company, el senyor Floppy. I ja veus que, per ser una primera trobada així que feia tan poc que s'havia creat la comunitat, ja eren bastanta gent. Aquí els he augmentat, no sé si se veurà en directe... No, veig que no. Ah, sí, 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 sí que s'augmenta. Val, perfecte, perquè vegeu lo feliços que estaven d'haver sortit del món virtual i haver-nos conegut. I Nadesa me continua desapareixent. Si no està en primer pla, Discord desapareix. Això està molt malament. Bé, què més va passar l'any 2014? Si vos hi fixeu, el tema vídeos i això eren tot coses solitàries que jo pujava i tal, o agafava d'altres llocs, o això. Però aquí ja varen començar a jugar a Team Fortress i a fer partides comunitàries a Team Fortress 2. I aquí tenim un vídeo, diu, moments destacats, només dura 2 minutets, així que el posaran sencer, perquè és així una de les primeres partides que varen fer junts i també té la seva gràcia. Jo aprofitaré per veure una mica... Tiruriruriruriru... No, no, és bossa nova, espera't. Home, no, agafa un disc de casset i fota-la de fons, home. Espera't, estoy en ello. No, son tontos! Què dius ara? Què ha clicat? Què coño, què ha passat aquí? Tothom endavant, que estan venint els robots perquè algun il·luminat ha clicat la tecla. Uf. Nota F. Bueno, estem suspesos, eh? És que en Geneator, que ara... El tenim a Discord de tant en tant que apareix. En Fly Curtis, que feia vídeos de simulació... Ei, com va la cosa? Jo, Andro... No sé, en Arandro si era, també... Bueno, coses d'aquestes. Putos de moments. Qualitat baixa... Àudio xungo... Els metges, els metges. Bé, la tecnologia no era la que tenim ara. Ja està. No sé què dius. Una bomba. Una bomba, una bomba. M'he posat per crear com el fric, la que m'ho fa... Xavi, agafa la centra i fota el camp. Xavi, agafa la centra i fota el camp. Adéu. Adéu. Ja veus que no hi ha hagut molt de moments destacats i un dels moments destacats ha estat... Estem que esperàvem partida, que m'ho xapàvem allà amb la música de sensor i tal, però bé. Va ser la primera, així que tenim gravada. I de fet, d'aquesta època,
No, no, sí, deu ser de 2014. El primer vídeo, no, no, és més tard, és de 2016 o així. El primer directe a Twitch el tenim també jugant a Team Fortress. Molt bé, què més? Tenia aquí un vídeo que se deia 1000 maneres de morir a Titanfall. Una de les meves obsessions és Titanfall. Però el vaig mirar i és un poc avorrit perquè triga massa entre mort i mort. I hauria retallat una mica més. No fa falta posar-lo. Però bé, en aquesta època ja, a part de jo i vídeos comunitaris, també anaran dur a enviar vídeos, en el 66 també. I, bueno, anàvem fent bastanta coseta ja a YouTube. I, però, clar, què va passar? Tema notícies. Què varen cobrir en tema notícies? Pues, per exemple, una cosa que fèiem era anar informant sobre l'activitat que hi havia a YouTube en català. I aquí tenim una notícia que és d'explosió youtubera perquè s'havia coincidit molta gent en català a publicar vídeos en poc temps. Diu, han passat de 12 vídeos fa 3 setmanes a 41 vídeos en una setmana. I aquí parlaven ara en Dur, que s'havia reactivat, en Fly Curtis, que vos comentava, havia obert un canal secundari, un altre que s'ha de Dani Edu, que era havien obert canal, Torai, i de tota aquesta gent que havia fet vídeos nous. Sí, l'Astroc. L'Astrocat és dels clàssics. Diu, tal vegada pensant amb els nouvinguts a YouTube, ha publicat una guia sobre YouTube, Neti... No, això no és Neti. Necat 13 era un jugava bastant a joc de shooters i tal. JP Didac, molt de vídeos de Hearthstone, Nuriol, Project 1407, i jo havia començat la campanya de Deus Ex, Human Revolution, a Gaming.cat. Era una cosa que anàvem fent bastant. Publicar notícies sobre el que passava en català. Perquè, clar, en aquella època, no és com ara, que hi ha bastanta d'activitat en català a YouTube, sinó que era quasi tot el que passava era notícia. I, per exemple, aquí tenim una altra notícia, que era l'aparició de La Zona, un portal sobre, en català sobre videojocs, que el feien Enric, no recordes Llinatge, i Nuriol, que us he comentat abans de Project 07, 1407. Ja no existeix el web, si ara ja el van donar de baixa. I no he mirat si archive.com.org és. Però bé, la veritat és que estava molt bé. Lo curiós era que en Enric, que era el promotor principal d'aquest joc, d'aquest portal d'aquell, no jugava a videojocs, que li interessaven així com per altres històries. És curiós. Ah, sí, veig que ha sortit... Ei, Xavi, gràcies, Xavi, per saludar. Moltes Coca-Coles, ara estic mirant un poc el xat. Veig que sí que surten l'enllaç a la marató, vull dir que si qualcú vol fer el donatiu o torna a donar una miqueta més, doncs ho pot fer perfectament. Molt bé, i com que el temps passa ràpid, ja són les 7:22 i tampoc no m'ho vull allargar molt, passam al següent any. Ara, idealment, hauríem de tenir aquí com una careta que digués 2015, però no el tinc. Així que... Una cosa... Pots fer boli, si vols. Bueno, tot... But... no? Deixa-ho. Ara hauria d'anar a veure si pot tornar a la versió antiga. Sí. A veure si surt aquí. No, no surten els... a la versió antiga. La gent de La Zona va fer un podcast que se deia Realitat Real, com a oposició, per oposició a realitat virtual, i per donar-li més difusió, cada vegada que publicaven un capítol, un programa, el publicàvem també com a article en l'enllaç. Però tampoc no se poden escoltar, vaig mirar i també posar l'enllaç com a article. Tampoc no té molt d'interès, però se començaven a fer cosetes i ho feien bé aquesta gent. Fèiem així com una petita col·laboració, els anaven rebotant quasi tot el que teníem. I després, una altra cosa que varen fer 2015,
havia fet ja una sèrie de vídeos del Deus Ex, això que feia la gent abans a YouTube, que era jugar un joc, gravar-lo, editar cada partida i pujar-lo a YouTube en diferents capítols. Això, hi ha encara gent que ho fa, però molt poc, és la veritat. És que una veïnada, és la veritat. I, clar, la primera sèrie va funcionar regular, és a dir, el primer capítol molta gent, el segon ja no tantes, a partir del tercer ja molt poques visualitzacions. I quan vaig voler fer la segona sèrie, vaig pensar, clar, això és perquè si la gent s'ha perdut un capítol, després no se reenganxa. Això ho poden solucionar si a cada capítol fem un resum dels capítols anteriors. I així la gent, tot i que se n'hagi perdut qualcuns, continuarà mirant la sèrie. I aquesta sèrie era la de Batman, Arkham City, i vos vull posar un trosset de vídeo perquè me va una puta feinada haver d'anar editant, fent el resum de tots els capítols anteriors a cada un. Clar, era un resum que s'anava augmentant. Va ser una feinada horrorosa i jo crec que ja la gent no passava de resum. 5 minuts de resum, que això no és Cristo que el miri. Però vos vull posar és el capítol 5, per tant no és molt avançat, però clar, evidentment hi ha spoilers, però no spoilers molt grans perquè no és molt endavant del joc, i vos posaré només intro, que són aquests 2 minutets, perquè vegem una mica com ho muntava i com homenatgen aquelles milers d'hores que, bé, no milers, però moltes hores que m'haig passat fent aquesta sèrie. En episodis anteriors a Batman Arkham City, tot comença quan a Gotham, la ciutat més corrupta dels Estats Units, algú té la brillant idea de crear Arkham City. La superpresó es concentra en tots els interns de la presó Blackgate i del manicomi Arkham Asylum. Molta gent hi està en contra, com el playboy bilionari Bruce Wayne, que fa campanya perquè la tanquin. Però algú té altres plans per al senyor Wayne. Ens trobem cara a cara amb Hugo Strange, director de la presó. No només ens ha capturat, sinó que, a més, sap que Bruce Wayne és Batman. Sense saber que trama, ens trobem empresonats, envoltats de criminals que ens la tenen jurada. Però no és tan fàcil empresonar el que veus. La veu de reporter, Felip. Bueno, eres idea. En un cau infecte com Arkham City s'hi couen moltes coses i ràpidament trobam el dues cares intentant matar la Catwoman. Sort que passàvem per allà, repartim una mica de llenya. És que entrem a Miriam també, hola, què tal? Batman style. I salvam la dama! Però sembla que la senyoreta s'ha banyat alguns enemics a Arkham City i que dues cares no és l'únic interessat en el meu lloc. El exfiscal del distrito ha dicho algo sobre... ¡Oh, qué diablo! Naturalment, el Joker hi té alguna cosa a veure. I aviat ens trobam en la seva ajudant Harley Quinn. I clar, tractant-se del Joker, hi ha d'haver alguna petita... brometa. I ara ja s'ha de començar l'hem de trobar a interrogar. Però no serà fàcil arribar fins allà on s'amaga. Quan el trobem i després d'enfrontar-nos al seu guardaespatlles, el senyor Martell, ens para una trampa en la que caiem de 4 potes. I això que era ben evident. Tot queda en mans de la Catwoman, que vol demanar ajut a una antiga enemiga. I poden confiar... Quédate donde estás, Hiedra. Voy a por ti. Tengo que coger mi equipo para mi apartamento. No puedo enfrentarme a Hiedra. Sin mis cosas. Estaría desnuda sin ellas. Molt bé. Pues fins aquí aquesta introducció d'aquest vídeo,
que, bueno, va durar com a 7 o 7 capítols, no? Se m'ha allargat bastant el joc. Però bé, ja veus que m'ho currava bastant. Se va mantenir una mica més l'audiència que en la sèrie anterior, però bueno, no sé, no tinc clar que justificàs tanta feina, la veritat. Però bé. I després d'aquest petit homenatge, altres coses... Ah, aquí hi ha coses interessants. Per exemple, a través del fòrum, ens va contactar un altre youtuber que... reivindic la pronúncia de youtuber amb accent a la E, com forner, bomber i totes les professions en català. Ara he de canviar d'escena, però, perquè si no, no ho veus. I ell, a més de tenir un canal de YouTube, feia feina a Pirineus Televisió, tenia un programa, i ens va oferir que la gent que feia vídeos de YouTube en català tingués una secció en aquest programa de Pirineus Televisió, i per tant, durant una temporada, hi va haver aquest programa, que és de Estació Digital, que tenia una sessió d'un parell de minuts amb una selecció de vídeos més interessants de YouTube en català sobre videojocs. I va ser una experiència molt xula. No record quant de capítols va durar. Aquí vam posar aquest 3 que s'havien publicat fins en aquest moment. Però bé, va durar una temporadeta. Crec que en principi tot el que era aquell any, tota la temporada del programa, però després a l'any següent no va renovar. Però va ser una experiència molt xula i era la primera vegada que veiem coses de YouTube de gaming en català, una televisió convencional, diguem. I va estar bé. Després també van continuar fent partides comunitaris. Per exemple, aquí en tenim una, que van pujar vídeo a YouTube, de Pinturillo. Va, gamers, aquí Xavina, yeah. Txell, tio, avui estem acompanyats de... A veure si ho sabeu dir en ordre. Vale. Jo! La Wilvin, tenim el senyor Xavalma, el Xevi, i el doctor Felip, i ens estem divertint al Pinturillo. Què cony? El vídeo no el mirarem sense, perquè dura això és molt xungo. 1 hora i 15 minuts. Pensava que tenim una selecció. Sí, sí, així serà difícil trobar els moments així estel·lars. O ficaves un lagarto. Però com es dibuixa l'Iker Jiménez? No, clar, el número 4 era massa fàcil. Com es dibuixa l'Iker Jiménez? Bona pregunta. Espera, que neteja la pantalla. Pantalla neta. I això és un senyor... Vale, aquest... Qui l'ha dit abans, tu o jo? Estiu, molt bé, molt bé. No sé si és que sí, però quants punts t'ha donat? Ai, 48. Llavors, bé, com que no tenim selecció del moment més estel·lars, no cal... però bé, és que hagueu jugat a Pinturillo, ja sabeu que se creen situacions molt divertides. I no només jugàvem a Team Fortress, jugàvem una mica el que podíem i anàvem així, generant contingut. Clar, érem una comunitat bastant petita, però l'avantatge era que fèiem bastanta pinya i jugàvem bastant junts. Molt bé, i darrera cosa de 2015, la primera anàlisi d'un producte que va ser un micro que vaig comprar, que era el Samsung Go Mic, vam fer aquí... Vaig publicar la notícia, ens enllaço a YouTube. I pues com vas amb el Felip de Gaming? Ja vivia a Fortheim, un pis petitíssim. El vídeo del Santi Larrea, en el que ens contava com elegir un bon micro per fer gravacions a YouTube. I res, i aquí anàvem provant el micro en diferents condicions. La pantalla, el portàtil, la qualitat del micro. Sí, clar, una mica com se... podia muntar i acoblar i tal. Perjudicar la pantalla o el portàtil. La veritat és que surt àudio molt bé d'aquí. Pots dir que és Samsung? Sí. Aquesta és curiós perquè se podia posar, anava molt bé amb el portàtil, perquè se podia posar aquí dalt i t'agafava la veu així. Que no el faig servir perquè tenia una mica d'estàtica de fons, però la veritat és que ara no el sent. Molt bé, vist això, ara el que faran serà... Pot ser que s'hagin pitjorant entre els anys. De gravació... Molt bé. Darrera cosa de 2015 per destacar,